Bon dia a tothom. Com a alcalde confinat provisionalment a l'Ajuntament de Castellmoixí dels Canonges i com que el COI ha dit que suspèn els Jocs Olímpics de Tòquio 2020, em comprometo des d'aquí a allotjar quan vagi bé els Jocs Olímpics de Tòquio 2020 de l'esmentada ciutat aquí al nostre esmentat poble. Total, la gent que ja sigui al COI es pot acostar fins a la nostra vila, no són ni 80 euros de peatges. A veure, com a mesura de prevenció per evitar rebrots de coronavirus, la Conxita Clicaseca, vilatana soltera que porta guardant draps des de 1956, farà mascaretes per a tots els assistents. Les cerimònies d'inauguració i clausura seran a càrrec de la cofradia de la Sagrada Coïssor dels Claus de Crist, que traurà els misteris de Setmana Santa. Els alumnes de l'Escola de Dansa es prepararan un ball amb una cançó de la Marina Rossell i els de l'Escola de Música tocaran Titànic amb les flautes.